Aquí el tinc, eh? Ara. El tinc? Sí. Esteu? Soc Joan Gardí Artigas i vaig col·laborar amb Miró amb la... totes les obres de ceràmica que va fer amb el meu pare i amb mi. Totes les peces han passat pel nostre forn a Gallifa, i una per una, i clar que les coneixem. El que passa és que fa 40 anys que estan aquí, i llavors el que falla és la memòria. Van 5 o 6 peces a cada mòdul i bueno, es despengen, és una mica complicat perquè pesen i tot això, però bueno, no hi ha cap secret aquí. Vam començar la setmana passada, hem estat dues setmanes, però és que són feines que no es pot córrer, no s'ha d'anar de pressa. I tampoc es pot posar més gent perquè no hi cabem. 30 plafons. Aquí ha passat aquests anys, però l'almanac és un molt, molt bon puesto, veurà més gent, jo crec que és una promoció, tant per el Miró com per nosaltres.